Camp de Bànol serà un dels municipis importants del Pla per la Promoció del Turisme de Natura al Ripollès, l'experiència dels Pirineus més autèntics. L'Ajuntament va aprovar un conveni de col·laboració amb el Consell Comarcal pel cofinançament i l'execució del projecte, recolzat per tots els grups municipals. El fet de tenir un eix vinculador estratègic que pugui donar-nos una visió més conjunta de les necessitats de turisme a tota la comarca. En aquest sentit, evidentment, no es pot fer una altra cosa que recolzar i, evidentment, doncs l'aportació que pugui fer aquest municipi de la part comuna, doncs, evidentment, fer-la amb seny i fer-la amb una perspectiva estratègica. Hem pogut ja construir doncs, aquest centre de rebuda de visitants i d'educació ambiental Porta la Serralada de Montgrony, a càrrec del FEDER i del Pla de Foment del Turisme que s'ha construït a la Font del Querol, i volem ser un actor participatiu en les noves polítiques de turístiques de la comarca dels propers anys. També queda aprovat el conveni de finançament FEDER del projecte PIRFER, que ja ha començat a caminar amb Camp de Bànol com a pal de paller d'una estratègia conjunta de 10 municipis. El no compliment en estabilitat pressupostària del municipi va fer que s'hagués d'aprovar també en sessió plenària un pla econòmic financer per l'exercici 2018-2019. L'equip de govern ho justifica per les múltiples obres que s'estan duent a terme actualment. La CUP se'n va abstenir i Esquerra hi va votar en contra. Es havia estirat més el braç que la màniga, les obres es podien haver fet d'una altra manera, no haguéssim llavors complert el dèficit pressupostari i no tindríem els problemes on estem. El grup republicà considera que les actuacions s'han dut a terme amb afany electoral.